Molt bé, doncs, sí, comencem. Senyor alcalde, regidors del nostre departament, diputats, veïns del barri del Niloga, presidenta de l'Associació de Veïns, no sé si és, veïns del carrer General Moragues, sabeu que cada any ens reunim aquí, precisament en aquest carrer que porta el nom de General Moragues, per recordar aquesta figura que forma part de la nostra història. Repetim molts anys aquest homenatge, que l'organitzem des d'Òmnium, l'ANC i el Pacte pel Dret a Decidir. Quan es repeteixen els homenatges, es poden fer per diverses raons, però em sembla que en aquest cas, a part de la figura, la vida i l'obra d'aquest senyor, em sembla que cada any quan venim aquí, el que fem és recollir una mica la visió del que ens ha deixat, el testimoni memorial de la seva vida, allò que no són fets, però sí que va ser actituds. Cada any hem convidat a diverses persones, historiadors del tema, persones que han treballat sobre la història de Catalunya, però aquest any tenim un gran honor. Tenim una dona, que és escriptora i poetessa, que ens acompanya, a Maria Dolors Vallverdú. És un honor, però també és un honor, i ho dic per la part que em toca. Les dones fa 4 dies que hem entrat a la història escrita. La història escrita, eh? Fa 4 dies. I totes aquelles dones que aquests últims anys han sigut capaç, i ara veig, una bona representació femenina del nostre Ajuntament, de fer un endavant, treballar pel país, doncs totes aquestes dones, en aquests moments que tots plegats somiem una Catalunya més justa, més igualitària, aquestes dones, com tu, Maria Dolors, avui ens faràs veure que el somni serà possible, una Catalunya més igualitària. Et dono la paraula, espero que la teva glosa ens ajudi a fer això, a reflexionar sobre aquest personatge, el que ens va deixar, d'allò que no són dates ni fets, però en canvi sí, van ser els seus motius principals que el van empènyer a fer el que va fer. Moltes gràcies. A veure, moltes gràcies a tots per aquest honor. A veure, no sé, que no... Ah, així? Val. He escrit alguna cosa sobre el general Moragues, sobre la meva visió o els fets que he conegut, i aquí us ho transmeto. Diu, mai els pensaments o les paraules estaran a l'altura de glosar la figura del nostre heroi i màrtir, el general Josep Moragues i Mas, defensor de les llibertats de Catalunya en la Guerra de Successió, fill de Sant Hilari de Sacalm, es veia implicat en els moviments que s'esdevenien en diferents llocs d'aquestes contrades, de catalans contra tropes franceses que molt sovint envaïen i ocupaven part del territori català. Per mantenir una política d'equilibri promoguda per Anglaterra, que ja tenia aliats, sorgí una forta oposició al rei francès i es recolzà la candidatura de l'arxiduc Carles d'Àustria, procedent de la dinastia legítima al tron d'Espanya. Moragues, junt amb altres patriotes catalans, fou un dels vigatans que havia de portar el Pacte de Gènova, el compromís dels catalans de portar 6.000 homes armats quan els anglesos tornessin a desembarcar a Barcelona el 1705. D'aquesta manera, els vigatans prenien una posició contrària a la dels filipistes, coneguts com botiflers, i el conflicte bèl·lic esclatà. Moragues es destacà en la lluita en diferents indrets i anà agafant un considerable prestigi com a cabdill de grups armats. Fins al 1707 forma part del Regiment de Reials Guàrdies Catalanes, el Regiment d'Elit Català de l'Exèrcit, i ben aviat ascendí en l'escalafó militar arribant a general de batalla, el grau més important de tots els combatents catalans. A inicis del 1707 fou nomenat governador de Castellciutat, fortalesa militar de la Seu d'Urgell, que havia de protegir la zona fronterera de les entrades dels francesos. La guerra tingué diferents alternatives, però després de la derrota a la batalla d'Almansa el 25 d'abril de 1707, la situació farà un gir.
fent perdre l'arxiduc no solament el regne de València, sinó la guerra i la corona d'Espanya. El Tractat d'Utrecht, 1713, suposava que anglesos, holandesos i austríacs rescindien l'aliança creada contra França i Felip V a canvi de concessions territorials. Els interessos de Catalunya no es tingueren en compte malgrat els compromisos adquirits i signats amb els aliats. Els dirigents catalans d'aquells moments optaren per seguir la guerra davant les èpoques i les poques alternatives que se'ls presentaven de mantenir l'estatus anterior al conflicte. El 1713, Moragues rendeix Castellciutat als Borbons, però seguirà lluitant a les comarques interiors de Catalunya. No va prendre part directament en els fets de l'11 de setembre de 1714 a Barcelona, perquè va mantenir la resistència al castell de Cardona. En acabar la guerra es va retirar amb la seva família a les seves possessions de Sort, on es mantenia allunyat de la política. Al cap de poc fou reclamat pel capità general de Barcelona, on se li requisà la documentació i se li posà vigilància. També en un arrest per conspiració intentà embarcar-se cap a Menorca, recentment esdevinguda possessió britànica. És reconegut pel capità del vaixell que el retorna al port de Barcelona, amagat a Montjuïc a l'espera d'un segon vaixell. I després de ser delatats, els fugitius foren presos el 22 de març. Moragues i els capitans Jaume Roca i Pau Massip foren jutjats, torturats i morts de manera infamant el 27 de març de 1715. Se'ls van retirar públicament tots els honors militars. Se'ls descalçà i foren vestits amb una camisa de penitent. Arrossegats posteriorment pels carrers de Barcelona per un cavall fins a arribar al patíbul, on foren morts a la forca i esquarterats. El cap del general Moragues, com escarni, fou posat en una gàbia de ferro que es va penjar al portal del mar de Barcelona durant 12 anys. Aquest fet execrable mai no es pot arrencar de la nostra memòria i justament en els moments que estem vivint, tant de bo poguéssim oferir-li com el nostre millor homenatge una Catalunya lliure, independent d'una Espanya usurpadora de les nostres llibertats per l'esforça de les armes i des d'aquesta fita avançar oberts al món amb la mà estesa a tots els països catalans seguint els camins d'avui, camins d'ahir, camins d'abans i tots els temps. Pugem en l'aire per trobar el vent que parla de pensaments, clares absències, mirars presents, aigües revoltes que van baixant i fan escòrrecs muntanya avall, aigües que el temps mai no ha esborrat, les fondes petges dels anys passats. En cada una resta gravat el nostre crit de llibertat. Visca el general Moragues. Bé, ara donarem la paraula al nostre senyor alcalde. Des que vàrem començar aquesta iniciativa de venir aquí, val a dir que l'alcalde i alguns dels seus regidors ens han acompanyat. Aquest fet ha donat un aspecte institucional a l'acte, per senzill i modest que hagi estat, però a la vegada pensem que també ens ha informat de quin és el tarannà polític dels nostres representants. Tarannà tant pel futur de Catalunya com per aquesta actitud de trepitjar carrer, d'acostar-se al veïnatge, que em sembla, ens sembla a tots, que ara més que mai necessitem el poble saber que tenim els polítics a costat i els polítics saber que ens teniu el poble al vostre costat. Moltes gràcies. Tens la paraula. Bé, molt bon dia a tothom, ciutadans de Reus, Orfeó, president d'Òmnium, coordinadora de l'Assemblea Nacional de Catalunya, president del Pacte Nacional Dret a Decidir, representants de diferents formacions polítiques a la ciutat, diputada, diputat, portaveu i també regidora i regidores.
Bé, Ciutadans de Reus, que ens apleguem avui aquí un any més. És el tercer any que Reus fa aquest acte d'homenatge al general Moragues, com ara molt bé ens ha recordat qui l'ha glosat. Tercer any que ha deixat l'homenatge a la figura d'un general. Ara fa un moment, escoltant a qui ens glosava la figura, deia quan el general va ser decapitat, que aquest era un fet execrable, que no es pot arrencar de la nostra memòria. Un fet execrable que no es pot arrencar de la nostra memòria. Com és possible que una persona que va defensar la seva terra, les seves llibertats, els seus drets, fos massacrat d'aquesta manera i el seu cap penjat durant 12 anys a l'entrada de Barcelona? Us imaginem per un moment aquells moments, la situació que deuríem viure, i a més delatats per altres persones que també lluitaven per llibertats o lluitaven per drets, siguin els que fossin. En definitiva, entre persones. Aquests fets són els que ens porten avui aquí, en homenatge al general. Un acte que commemorem la mort d'aquest militar català que fou executat el 27 de març de 1715 després de ser traït quan intentava, com s'ha dit ben bé, fugir a Menorca, un cop produïda la capitulació de la fortalesa de Cardona el 1714. Ell estava a la rereguarda, perquè necessitem gent a tot arreu, al davant, als costats, als flancs i a la rereguarda. Perquè només, o no només, des del davant s'aconsegueixen les coses. També hi han d'haver persones, reivindicacions, espais a tot arreu. I a tot arreu és a tot el país. Als flancs, als costats, al davant i al darrere. Cada un des del seu millor manera de fer i de poder. Cada any, doncs, amb motiu d'aquest 11 de setembre, aboquem de manera intensa la defensa dels drets i llibertats del nostre país. Un 11 de setembre que marca la pervivència del sentiment nacional, que per sobre dels avatars de la història, hem mantingut sempre amb la nostra voluntat, amb la voluntat del poble de ser presents al món, des de, això sí, sempre també d'un exercici cívic, pacífic, entenedor, democràtic, perquè som així de la nostra identitat com a país i com a poble. Aquest és el gran tresor que tenim. El gran tresor és aquest civisme, aquesta actitud, aquesta manera de fer, de ser, en definitiva, nosaltres. Des de tot arreu, del davant, del darrere, dels flancs, del costat, del mig. Un poble amb ànsies de plenitud i voluntat de deixar enrere el llast dels greuges històrics que l'han impedit el seu normal desenvolupament. L'11 de setembre, doncs, és una jornada de reflexió i una jornada de reivindicació nacional, social, política, cultural, festiva. Festiva. Tot i que al festiu li posem un to de reivindicació clara. Una autèntica diada de celebració nacional que ha estat capaç d'aglutinar els anhels de moltes generacions, que mai han deixat de fer això que fem avui. No aquest pròpiament acte que porta 3 anys, sinó actes de reivindicació nacional inclòs durant el franquisme i durant la pròpia guerra civil. Aquest és el gran tresor. Aquest és el gran secret. Aquests darrers anys, aquests actes han estat entitats com l'Assemblea Nacional de Catalunya, Òmnium, el Pacte Nacional per a Decidir, els que han organitzat, els que han tirat endavant, els que estan al davant.
però és gràcies a tots vosaltres i a molts altres més que estem al davant, al darrere, als flancs, als costats, al centre, els que faran possible allò que els de davant ens ensenyen més. Aquest és el tresor de l'11 de setembre. Aquest és el tresor d'una Catalunya que només nosaltres sembla que entenguem. Voldria, doncs, reiterar la necessitat de recordar i commemorar allò que ha forjat la història, la identitat col·lectiva, des d'aquest punt de la ciutat on vam homenatjar la memòria del general ubicant aquesta placa. La seva figura també és símbol d'aquelles persones que han donat la vida en la defensa del nostre país. Anem més enllà. No només és aquell cap 12 anys penjat a l'entrada de Barcelona, sinó que és molta gent que evidentment no va anar en aquesta línia tan dràstica com dèiem abans, però sí que van deixat i han deixat en el seu esperit, en el seu treball, en els seus poemes, en els seus escrits, en els seus discursos, en les seves reivindicacions, en les seves presons, en els seus espais, també la seva força. També aquests han estat traïts. Ara és l'hora, doncs, diu l'himne, i sempre és l'hora per la defensa de les nostres llibertats i del nostre desig de construir des del davant, des del darrere, des dels flancs, des del centre, des del mig, la Catalunya que volem. Visca Reus i visca Catalunya. Moltíssimes gràcies. Bé, ara com cada any també ens acompanyarà l'Orfeó. Moltes gràcies. Avui més que mai em sembla que aquesta cantada dels segadors que clourà l'acte ens donareu el to d'unitat que aquest poble en aquests moments sembla que més que mai necessitem. Moltes gràcies. Bon cop de falç, bon cop.
caure a terra. Adéu, Arantxa. Oi, ara dones la mà com un noi gran?